Hola, molt bona tarda. Doncs mireu, avui a la Furgo som aquí a Valls, al costat de la cooperativa agrícola, i m'acompanya el Josep Maria Rovira, que és el president de la Cambra de Comerç de Valls, per parlar... Bé, jo crec que els calçots ens agraden absolutament a tothom, i si ens agraden els calçots no ens podem perdre la gran festa de la calçotada que serà aquest cap de setmana. Una festa de la calçotada, senyor Rovira, que arriba a la 42a edició, veritat? Veritat, és la 42a edició de la Gran Festa de la Calçotada, que és la que marca l'inici, anem a dir, popular de la calçotada, de la temporada de la calçotada. I què podrem fer aquest diumenge a Valls? Com es transformarà la ciutat de Valls aquest diumenge, on vindran milers de persones pel simple fet de menjar calçots? Efectivament. A banda de que hi ha moltes activitats de carrer, cercaviles, exposicions i tastos de calçot, compra i venda de productes artesanals, els estants dels espònsors de salses fruits de Castellllor i d'Europastri, on se podran degustar tots els seus productes, les places de Valls es transformen, imagineu-se, en un gran escenari de la calçotada. En una plaça, que és la plaça de l'Oli, trobareu que s'estan coient allà, pràcticament es curen més de 100.000 calçots en directe davant de la gent, a la plaça de l'Oli. A la plaça del Blat, i també a la plaça de l'Oli, hi haurà el concurs de salses, on hi haurà persones que porten salses perquè es facin un concurs, una degustació, cada gent et podrà degustar la salsa. Després, a la plaça del Blat, es fa el concurs de cultivadors de calçots, allà s'escolleix la mota de calçot més bona i els calçots més importants, i després, aquí on som, al pàrquing de la cooperativa, hi haurà la gran degustació de la Gran Festa de la Calçotada, que la concentrem ara en aquest espai, on esperem que hi hagi més de 4.000 persones menjant calçots alhora. Més de 4.000 persones menjant calçots alhora, això és el que ha dit, acabaran sent 80.000, 100.000 calçots que es menjaran aquí només en un dia. Sí, aquesta és la idea. Aquest any hem apostat una miqueta més fort, hem fet una miqueta més de promoció, cap arribant cap a les comarques també de Girona, una mica més cap a Lleida, a banda de la gran promoció que fem sempre a l'entorn de Barcelona, Tarragona, Reus i tot l'entorn nostre. I si no m'equivoco, també és la primera vegada que aquesta degustació, no, el lot de, per el dia del diumenge, que no sé si ho hem dit, que és diumenge, la Gran Festa de la Calçotada, es pot comprar també via internet, en línia. Efectivament, el lot encara avui es pot comprar, només cal posar-se a la festa de la calçotada.cat i donarà accés a la compra del calçot anticipada. Anticipadament val 12 euros i quan som aquí doncs valdrà 14. Però ja hi ha més de 850 persones que l'han comprat anticipadament a hores d'ara. Per tant, esperem que tindrem un gran èxit. Farà goig segur aquest pàrquing. I digui'm, el lot exactament què inclou? El lot inclou els calçots amb la salsa, una terrina de salsa, salses fruits, mitja ampolla de cava de Castellllor, un lot de pa cristal·lino d'Europastri, un pitet de roba, una taronja, una ampolla d'aigua, una dolça, o sigui, un tas de postres gentilesa de Cal Cesc, d'aquí de Valls, i una entrada 2x1 al Museu Castellà de Catalunya que es podrà utilitzar fins a l'estiu. És a dir, que enguany la Gran Festa de la Calçotada no només és el calçot, sinó que s'ajunta també amb una altra tradició de territori, com són els castells. Efectivament, és la primera vegada que calçots i castells van de la mà. Sempre fem dos pilars a la plaça del Blat el dia del concurs de menjar calçots, el dia de la festa. Però, a més, enguany, és clar, és la primera vegada que la temporada de calçotada és tota sencera, perquè comença ara però s'acaba a l'abril, per dir-ho d'una manera, tota la gent que vinguin a l'Alt Camp, que vinguin a Valls, podran, a més, visitar el Museu Casteller, que és digne de veure, i és una gran excusa. O sigui, venir a Valls a veure el Museu Casteller i fer la Festa de la Calçotada, a partir d'ara serà un paquet turístic interessantíssim. Això comentava a nivell turístic, no?, que volen sobretot encarar-se cap a Girona, Lleida... Ha de ser la Festa de la Calçotada, a banda del calçot com a tal, sinó la Festa de la Calçotada concretament, un reclam turístic per la ciutat de Valls? Jo crec que ja ho és des de fa, anem a dir, anys. El que passa que no s'havia, entre cometes, paquetitzat com ho fem ara. És a dir, ara ja s'organitza cada vegada millor, ara el reclam és, en aquest cas, el Museu Casteller i la Festa de la Calçotada, el Monestir de Santes Creus i la Festa de la Calçotada, qualsevol activitat turística i una bona calçotada amb algun dels restaurants de Valls. O sigui, la calçotada és, per dir-ho d'una manera, la temporada alta d'hivern del món del turisme català.
Doncs amb aquestes paraules del president de la Cambra de Comerç de Valls, el senyor Josep Maria Rovira, tanquem la Furgo d'avui i ja ho sabeu que aquest diumenge, cita imperdible aquí a Valls, fer una calçotada sempre és un pla increïble amb els amics, amb la família, amb qui vulgueu, però venir-ho a fer a Valls envoltats de tantíssima gent i de tan bon ambient ho és encara més. Moltíssimes gràcies, Josep Maria Rovira, i ens veiem tots plegats a la propera Furgo. Adeu. Adéu-siau.